No va a poder ser. El Valencia no va a poder aconseguir a Mestalla la classificació per la Champions davant el Celta Vigo després de eix empat. 1-1 era el que tots volíem, el que tots desitjàvem, celebrar la festa de la Champions a Mestalla, l'últim partit de Lliga a casa, però tindrem que esperar a l'última jornada de Lliga, dissabte a Almeria, per assegurar la Lliga de Campions el València la pròxima temporada. Jo estic segur i estic convençut que el València ho va aconseguir i que va guanyar a Almeria. És un partit a vida o mort, és el tot o el res. I jo continuo creient i confiant en este València i en estos jugadors, que només va acabar el partit davant del Celta de Vigo i després d'eixe pal, que va ser dur, l'únic pensament que tenien els jugadors i el mateix Nuno era en guanyar el pròxim dissabte a l'Almeria. I ja dic, pese a l'empat davant el Celta de Vigo, continuo creient en este equip, perquè va ser un València que va anar de menys a més en el partit i que en la segona part pues, va eixir fortíssim, ho va intentar, va anar fins al final, ho va donar absolutament tot, va acabar arrollant al Celta de Vigo, fruit d'això va ser l'empat de Otamendi, però li va faltar rematar la feina, el gol de la victòria que ha sigut un gran colofó i una gran festa a Mestalla. Tindrem que esperar l'última jornada a Almeria, encara no hi ha res perdut, mentre hi ha vida hi ha esperança, està tot per decidir. N'hi ha que guanyar a Almeria, n'hi ha que anar a morir per la Champions. Jo continuo creient en este València.